El 20 de juliol de 1969, Neil Armstrong i Buzz Aldrin van trepitjar la Lluna. Però abans d'anar-hi, van venir aquí, al cràter Seda, obert per una bomba nuclear el 1962. És l'enclavament de proves de Nevada, una zona de desert a 110 quilòmetres al nord-oest de Las Vegas. Aquí, els Estats Units van realitzar 928 explosions nuclears i des del 1965 van entrenar-s'hi astronautes de l'Apollo, com Armstrong, Aldrin, abans de viatjar a la Lluna. Els astronautes van tornar-hi amb prototips de vestits espacials i càmeres de televisió. Fins i tot van provar un simulacre del vehicle lunar. Durant 7 anys, 11 dels 12 homes que potser caminarien per la Lluna van visitar aquest lloc. Per què calia portar els astronautes de l'Apollo a un lloc de proves nuclears? Això és el que descobrirem. La raó òbvia és que la Lluna està coberta de cràter i, per tant, calia avesar-se a uns terrenys plens de cràters. Però hi havia altres ubicacions possibles, com el cràter Barringer a Arizona, suposadament fruit de l'impacte de meteorit, tot i que se'n va dubtar fins a la dècada dels 60. En altres llocs d'Arizona, els científics usaven explosius convencionals per recrear el patró exacte dels cràters lunars de la zona d'aterratge de l'Apollo 11. Els astronautes van entrenar-se en aquests llocs, però el lloc de proves de Nevada oferia alguna cosa més. L'enclavament de Nevada va ser designat el 1951 com l'indret per provar explosions nuclears. L'objectiu no era només millorar les bombes, sinó entendre com es podien fer llars i paraments que suportessin una explosió nuclear. 4, 3, 2, 1, 0. Van realitzar 100 proves sobre el terreny abans del Tractat de Prohibició de Proves Nuclears el 1963, que va prohibir les proves a l'atmosfera, a l'espai exterior i sota l'aigua, permetent només la subterrània, com l'explosió que va formar el cràter Seda. Van perforar a terra un forat d'1 metre d'amplada just aquí, a 194 metres de profunditat, on van col·locar una bomba nuclear. Era un dispositiu de 104 quilotons. Això vol dir que l'energia alliberada equivalia a 104.000 tones de TNT, aproximadament 8 vegades més gran que la bomba d'Hiroshima. Aquest primer pla s'ha pres des d'una estació terrestre a 5 quilòmetres de la zona 0. El bolet puja fins una alçada de 88,4 metres abans d'obrir-se en 3 segons. Va excavar 12 milions de tones de terra i roca, formant el cràter artificial més gran d'Amèrica del Nord. De fet, és el segon més gran del món després del cràter Chagall a Rússia. Fa uns 400 metres de diàmetre i gairebé 100 metres de profunditat. Això formava part d'una operació anomenada Plowshare. Els Estats Units estan duent a terme, en bé de totes les nacions, un programa anomenat Plowshare. La idea era, si cal fer un gran forat en algun lloc, suposem, per un gran projecte constructiu, com ara un canal, es podrien utilitzar explosions nuclears per excavar la terra. Carregada d'energia, força barata, compacta i fàcil de transportar, aquesta és la nova eina que Plowshare afegeix als recursos energètics útils per a la humanitat, per fer treballs que fins ara eren quasi inimaginables. Però també es va comprovar que és molt difícil reduir la contaminació radioactiva que resulta d'una explosió nuclear i l'operació es va cancel·lar del tot. Però el que s'havia creat era el més proper possible a un cràter d'impacte de meteorit, tot plegat. Força estrany. Vejam si m'explico. Si penso en impactes de meteorit, m'imagino una compressió d'una gran roca que entra i empeny terra cap a fora. Però no funciona així.
Els meteors solen anar fabulosament ràpid, uns 10 o 20 km per segon. Així que quan piquen a terra, creen en el punt d'impacte una zona increïblement calenta, densa i d'alta pressió, que fon i vaporitza la roca. L'ona de xoc que surt del punt de contacte transforma els minerals degut a la pressió extrema. A mesura que la zona d'alta pressió es descomprimeix, crea el que és essencialment una gran explosió, i és aquesta explosió la que crea el cràter. Si t'hi fixes, els cràters gairebé són sempre circulars. Però si hi penses, els meteors impacten des de diferents angles. Veus un cercle perquè, de fet, un impacte de meteor és una explosió. Això és el que forma el cràter. No és l'impacte. En cas contrari, es veurien cràters llargaruts. Les explosions nuclears s'assemblen tant als impactes de meteorit que aquests cràters de nevada en són la prova evident, que confirma que el cràter Barringer va ser el resultat d'un impacte de meteorit. Els científics han comparat mostres d'ambdós llocs i han trobat els mateixos minerals d'alta pressió, com la coesita, un polimorf del quars, que només es pot formar per la intensa pressió d'un impacte de meteorit o per una explosió nuclear. Altres similituds amb els cràters nuclears van permetre estimar que l'energia d'impacte era d'uns 10 megatons. Aquesta és la magnitud d'una detonació termonuclear gran. Una altra similitud és com aquests fets excaven la roca. Tota aquesta terra surt d'aquí, 12 milions de tones, expulsada fora, cap als marges. I el que realment passa és que les capes de roca es capgiren en els marges. És el que s'anomena estratigrafia invertida, un indicador fefaent d'un impacte de meteorit i d'explosió nuclear que va ajudar als astronautes a saber, quan recollien mostres a la Lluna, què calia buscar i on. Em va sorprendre descobrir que els astronautes de l'Apollo realment van passar un 25% de l'últim any abans de volar a la Lluna estudiant ciències, visitant llocs com aquests, per aprendre geologia, per conèixer les roques i els minerals que haurien de buscar quan fossin a la Lluna. Fet que té força sentit, perquè eren missions científiques, tot i que no les realitzaven científics professionals, ja que els astronautes eren, sobretot, pilots experts. Quan l'Apollo 11 es va enlairar, els astronautes viatjaven cap al desconegut, literalment. En sabíem molt poc de la Lluna. Com es va formar, de què estava feta i si tenia volcans actius o no. Quan els astronautes de l'Apollo eren a la Lluna, van utilitzar part de l'entrenament d'aquí. A lot of the rock samples out here, the hard rock samples, have what appear to be vesicles in the surface. Els astronautes els emocionava trobar les roques que podien reconèixer. Look at that. Look at the glint. Almost see twinning in there. Guess what we just found? I think we found what we came for. Crystal rock, huh? Yes, sir. Probablement va ser gràcies a la formació in situ que van reconèixer minerals i roques, que era crucial que portessin a la Terra, per aprendre no només sobre la formació de la Lluna, sinó també sobre el sistema solar i la formació de tots els planetes. Això és pols real de la Lluna, o regolita lunar recollida pels astronautes de l'Apollo 11. Ho miraré al microscopi. Com que la Lluna bàsicament no té atmosfera, aquest material mai havia estat exposat a l'oxigen. Hi havia una mica de neguit per si quan el portessin a la nau i introduïssin oxigen, s'encengués una espurna. Buzz explica que estaven preparats per llançar totes les mostres si això succeïa, però, afortunadament, no va ocórrer res quan van portar aquestes mostres al mòdul lunar. Entre la pols lunar fosca, els científics van veure taques petites d'una roca de color clar, que immediatament van identificar com anortosita. Un descobriment important, perquè donava suport a la teoria que en el passat la Lluna estava completament fosa, coberta en un oceà de magma d'almenys 100 quilòmetres de gruix.
La idea és que quan es forma la nortusita, quan els minerals que la componen cristal·litzen, són menys densos que el magma que els envolta, de manera que floten cap a la superfície. Per tant, la superfície inicial, la superfície primordial de la Lluna, hauria estat feta de nortusita. Més tard, uns 1.000 milions d'anys després, hi va haver més activitat volcànica a la Lluna que porta fluxos de lava a aquestes regions més fosques. Com es pot veure, tenen menys cràters perquè són més joves. Com és que hi ha anortusita aquí al Mar de la Tranquil·litat? Poden haver estat impactes gegants a les zones altes que l'haurien escampat per tota la Lluna i s'hauria barrejat amb la terra fosca d'aquí. I els astronautes la van portar fins a la placa de Petri, on la puc observar avui. Però la nortusita era només la punta de l'iceberg. Dins d'aquestes mostres s'amagava la pista sobre la formació de la Lluna. Mirant les quantitats de diferents isòtops d'una roca es pot dir d'on ve aquesta roca. I quan els científics van analitzar les roques lunars, van trobar la mateixa quantitat d'isòtops que a les roques terrestres. Per això creiem avui que la Terra i la Lluna es van formar juntes, a partir del mateix esdeveniment. Un xoc gegantí entre planetes fa 4.000 milions i mig d'anys. Anar a la Lluna i saber què buscar ens ha ensenyat no només com es va formar la Lluna, sinó també com es va formar la Terra. I tot això gràcies a menys de 400 quilograms de roca lunar de la cara visible de la Lluna. Encara hi ha molt per aprendre allí i l'espera per tornar-hi se'n fa més llarga que un dia sense pa. Qui sap quins descobriments inesperats hi trobarem.